Un trasplantament de moll d'os o de medul·la òssia és un procediment en el que substituïm, per dir-ho d'alguna manera, les cèl·lules d'un pacient, les cèl·lules de la medul·la òssia d'un pacient, per cèl·lules per una altra medul·la òssia, ja sigui d'ell mateix, i aleshores parlarien d'un trasplantament autòleg, o per les cèl·lules d'un potencial donant, i en aquell cas parlarien d'un trasplantament al·logènic. Aquest procediment ho fem bàsicament en neoplàsies hematològiques, dintre la més important és la leucèmia aguda. Un trasplantament de medul·la òssia consisteix bàsicament en tres parts fonamentals. Una primera part, que serà l'administració de quimio i o radioteràpia, que ho farem durant 5 a 7 dies aproximadament. Immediatament després farem l'administració de les cèl·lules, que la tenim o en fresc o congelades, i s'administren com qui transfundeix una sang, per exemple, d'un període de temps entre 30 minuts a 2 hores aproximadament. Immediatament després la persona estarà en una habitació especial aïllat durant aproximadament 2 setmanes. Durant aquest temps controlarem el que nosaltres denominem aplàsia, que és, no deixa de ser l'etapa en la qual estan més baixes les defenses. Després, al cap de 2 o 3 setmanes, les cèl·lules començaran a créixer, mirarem que efectivament aquestes cèl·lules han fet un prendiment i la persona podrà marxar d'alta al domicili, però després continuar un seguiment ambulatori. Quan un pacient s'ha trasplantat, és important, sempre diem, que estableixi unes rutines. És molt important la higiene personal, que tingui la pell ben hidratada, i les cures de la boca, és a dir, fer glopejos amb suero fisiològic i rentar-se les dents amb un raspall que sigui suau per evitar fer-nos ferides a la geniva i que aquestes puguin sagnar. Tot això ens ajudarà a prevenir que apareixi la mucositis, que és la inflamació de la mucosa del tracte digestiu, i que apareguin llaguetes que llavors ens dificultin també la ingesta. Perquè és que la ingesta és fonamental que el pacient tingui un aport nutricional correcte. A més de tot això, també és fonamental que faci activitat física. Aquesta activitat dependrà una mica de les condicions del pacient ja abans d'arribar al trasplant, però almenys sortir a passejar, si la situació ho permet, una vegada al dia, o inclús hi ha pacients que fan una activitat una mica més elevada, no? Per anar amb bicicleta estàtica o fer exercicis amb cintes elàstiques. Tots aquests cuidados, no? ens aniran bé per evitar que apareguin les complicacions, i també perquè en el moment de l'alta el pacient estigui en millors condicions. Un cop estigui a casa ha de seguir totes aquestes recomanacions que li hem donat i aquestes rutines, i almenys els primers mesos post-trasplant. Com podem assegurar que un trasplantament de medul·la òssia ha anat bé? Bàsicament tenim dos objectius en el trasplantament. Un primer inicial, que és el que nosaltres denominem prendiment. Vol dir que aquestes cèl·lules entrin al cos i que es multipliquen i que realment s'enganxin al cos. Això ho sabem aproximadament al cap de 3 o 4 setmanes. I el segon objectiu que tenim és que el procediment que estem fent, tot això que estem fent, pues tingui l'èxit que busquem, que és que la persona es curi. Això ho sabrem només amb el temps. Què vol dir en el temps? Que farem controls de la malaltia des del mes del trasplantament fins a l'any aproximadament. En hematologia sempre diem que si una malaltia hematològica no ha aparegut després de 2 o 3 anys, podem dir i pràcticament podrien assegurar que la persona s'ha curat. El missatge que m'agradaria transmetre és que siguin optimistes i molt pacients, perquè és un procés que és llarg, que segurament trobaran algunes complicacions i alguns baixes i dies de baixón, però que sobretot treguin l'energia positiva d'allà on puguin, i que recolzin molt dels seus familiars, dels amics, del personal que estem a l'hospital, no? Perquè estem anant tots a una, i sobretot que mirin el dia a dia.